fàcil. Molt bé. La primera ponència serà la que presentarà el Jordi Armengol, que és l'atenció grupal psicoeducativa a l'atenció primària de Catalunya 2007-2011, desplegament del programa formatiu i implementació de les intervencions grupals al territori. El Jordi Armengol és psicòleg i infermer especialitzat en salut mental. Ha desenvolupat la seva activitat assistencial en atenció primària, centres de salut mental, centres penitenciaris, i actualment la seva activitat és de gestió i suport tècnic com coordinador de la Secretaria Tècnica del Consorci Sanitari de Barcelona del Servei Català de la Salut. Col·labora amb la Comissió Tècnica de Salut Mental a l'Atenció Primària i és també membre de l'equip docent que preparem els professionals. Molt bé, Jordi, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies, Núria. Abans de res, també agrair aquesta sensibilitat o aquest agraïment que també compartíem amb en Jaume Benavent en el sentit de l'escolta activa que té l'organització l'Institut Català de la Salut amb tots aquests aspectes de la salut mental, així també com aquests agraïments i aquesta sensibilitat i aquesta escolta activa dels gestors per vehiculitzar tota aquesta direcció que ha de mediatitzar i ha de vehiculitzar el que es pugui desenvolupar la formació i les intervencions en els equips de primària i com no, evidentment, com a major pes i agraïment, sensibilitat i escolta activa que tenen els professionals, que esteu aquí i els que no puc venir i els que sabem que estan ara actualment en els propis equips, per dur a terme les intervencions amb aquesta il·lusió i amb aquesta generositat que tant hem insistit i tant necessària és. Tots ja coneixem els aspectes de la salut mental, la gravetat, els trastorns mentals severs, la importància de fer una intervenció específica amb aquesta població, de la mateixa manera que també som conscients que nosaltres, i més a la primària, sabem que podrem intervenir en determinats pacients en termes de cronicitat en molt poc espai de temps. És a dir, la nostra intervenció serà escassa, s'ha de gota a gota i realment la problemàtica el pacient la seguirà tenint. Per tant, hem d'intentar fomentar intervencions que facilitin aquesta autonomia al pacient, que facilitin aquesta desvinculació, que facilitin aquesta xarxa, que facilitin aquesta intervenció més comunitària i no tant de codependència amb els serveis de salut. Per tant, hem de tenir molt present que la nostra tasca sempre ha d'anar orientada a facilitar aquesta autonomia. Parlàvem de psiquiatritzar a vegades o d'intentar no psiquiatritzar els problemes de la vida quotidiana. Actualment ens trobem en una situació en la que és fàcil caure en el parany de la problemàtica en la que ens trobem, doncs, donar-li una connotació de trastorn, una connotació més patològica. No hem de caure en aquest parany. De fet, com bé deia en aquest cas la doctora Cristina Molina, l'aspecte del programa de suport a la primària anava encaminat amb aquesta idea d'intentar fer intervencions conjuntes amb l'atenció primària per poder minimitzar aquest impacte i per no psiquiatritzar els problemes de la vida quotidiana. També és veritat que actualment tenim la gran dificultat afegida que el programa de suport a la primària està desplegat en un 50% a tota Catalunya i, per tant, bé, la idea és molt bona, però la realitat és la que ens trobem. Com ja veurem també en el moment d'implementar les intervencions grupals o compartides amb l'especialitzada, les dificultats que ens hem pogut tenir. Nosaltres, des del grup tècnic de salut mental, i en aquest cas jo com a representant del grup tècnic dintre de la intervenció grupal, hem sempre volgut vetllar per aquests aspectes que també en Félix Castillo reflexava, és a dir, una miqueta nosaltres com a professionals, també ser coneixedors d'aquest subjecte, d'aquesta situació en la que es trobem, de realment la demanda que hem de gestionar, que hem de manegar des dels equips d'atenció primària, i per altra banda, també com a professionals, quina xarxa disposem. Per tant, la nostra formació, el nostre desplegament a nivell de la intervenció grupal i de la formació anava més enllà de fer una formació específica o que són els grups psicoeducatius, sinó que intentava vetllar per molts elements perquè tots els professionals tinguessin en compte elements en els quals ells consideressin que haurien d'aprofundir, que haurien d'intentar fer una intervenció molt més específica, molt més acurada. És a dir, intentar veure el que em falta per intentar millorar. Per tant, veurem que la formació anava encaminada a tenir coneixement de xarxa, a conèixer, evidentment, la psicopatologia com a concepte clau, a tenir molt clar el nivell assistencial en el que estem incidint, tenir
cura i consciència del pacient al moment en què es troba, no demanar coses, no demanar canvis, si no és el moment adequat en el que el propi pacient no està en condicions de promoure el canvi, així com aquestes habilitats comunicatives, i tenim molt present la persona que tenim davant, aquesta persona amb necessitat i a la qual hem d'atendre i donar aquests valors i aquesta autonomia. Nosaltres, en el moment de voler desplegar la intervenció grupal psicoeducativa, ens vam ser molt clars, és a dir, nosaltres no fem res de nou, realment hi ha moltes coses fetes i els grups no és una innovació d'ara. De fet, fa 5 anys, quan vam presentar les guies, ja vam plantejar que no era una intervenció nova, sinó que era un recull d'experiències del territori, dels professionals que estaven dia a dia fent intervencions, i el que pretenia era donar un marc de referència perquè aquells professionals que volguessin fer la intervenció grupal tinguessin uns elements bàsics i que no haguessin de pensar en com fer-ho, sinó que més aviat pensessin en de quina manera ho han de fer i en quines possibilitats ho podien desenvolupar. És a dir, no invertir temps amb el material en si, sinó invertir temps en el que realment és escàs, és l'atenció al pacient directament per buscar aquest benefici directe. Per tant, partint d'aquestes guies, ens trobem ara, i agafant també el símil d'en Félix Castillo, del navegar, doncs també ens hem de començar a acostumar a navegar, i a navegar inclús per la xarxa. Disposem de molt material. Actualment, ara comentava doncs, que hi havia una reactualització de la guia amb l'atenció a la sintomatologia depressiva, a l'atenció primària. Per tant, hem de recuperar aquests documents, hem de partir d'aquest material bàsic i a partir d'aquí doncs, fer la intervenció en el territori i en l'equip d'una manera molt més eficient, molt més dirigida. Per tant, sempre pensem i sempre recolzant el material propi i compartit del que disposem. Insistíem molt en la necessitat de no estar sols. Nosaltres, els equips d'atenció primària, igual que comentaven la xarxa social a nivell del pacient, nosaltres, si no volem caure en el parany d'emmalaltir, doncs hem de tenir recursos propis i personals i professionals, i els recursos professionals és la xarxa de salut mental de la que disposem i de la que coneixem. I que precisament el que hem de tenir clar és en el nostre equip d'atenció primària quin és el centre de salut mental de referència, quin suport ens està donant, com podem coordinar-nos, de quina manera podem avançar, de quina manera podem millorar, així com ser molt coneixedors de tota la xarxa de salut mental del territori. Per tant, un impacte i un coneixement clar dels que som era necessari i, de fet, sempre intentem que sigui un dels pilars bàsics en la formació de tenir present. Sempre s'intentava convidar els propis professionals del centre de salut mental amb les pròpies dificultats o no de poder accedir, però perquè inclús fossin copartíceps en la formació, en la intervenció. És una intervenció que fa primària, però no és de primària, és conjunta amb tots els professionals de la salut mental. Aquí és on nosaltres diferenciàvem uns nivells molt específics. Era molt important que els equips d'atenció primària fessin l'intervenció al nivell assistencial d'atenció primària, per tant, de promoció de la salut i del primer impacte en la problemàtica en relació a la salut mental. Però si detectàvem que era una necessitat molt més percebuda, molt més patològica, molt més de requeriment de l'especialitzada, doncs evidentment aquesta comunicació i aquesta coordinació faria factible la derivació i el compartir aquest pacient i donar un nivell de resolució en el nivell que correspongués. Per tant, un dels aspectes que també vam voler reforçar és fem la intervenció des de primària i per tant hem de ser molt conscients del que significa estar en els equips d'atenció primària. Amb tots aquests elements, en aquests 4-5 anys des del 2007 que vam iniciar la intervenció en grups a Barcelona, es van fer tota una sèrie de formació, en el qual es va partir a nivell de Barcelona el 2007, i amb tot aquest grup tècnic el que hem intentat desenvolupar i facilitar és aquella intervenció en aquelles àrees en les quals estàvem més mancats d'aquesta formació. Havien àrees territorials que ja desenvolupaven grups i per tant no ha sigut necessari realitzar la formació i que participaven en grups. En aquells en què no hi havia formació explícita o requerien d'una intervenció més organitzada com havien preparat, doncs es va facilitar i s'ha mediatitzat. En aquests 5 anys han hagut un total de 341 professionals al qual se li ha facilitat aquesta formació compartida, aquesta manera de treballar en conjunt i aquesta manera de compartir coneixement entre els professionals. En aquesta formació han participat no exclusivament infermeria, encara que en principi el pool de professionals amb major predisposició en aquests moments era el professional d'infermeria, amb aquesta proximitat i amb aquesta intervenció grupal. De fet, dels 341 professionals, 305 han estat infermeres, però de fet també hi han participat psicòlegs, treballadors socials, metges i participació inclús en la formació directa del centre de salut mental, com us comentava. Jo sempre parlo de que la formació i les intervencions, quan són números, són molt freds. Realment a mi m'hauria agradat poder posar
En el 2008 vam poder presentar una fotografia dels professionals d'infermeria que van participar en la formació, i realment són les cares, són aquestes persones que estan donant la cara per la salut mental als equips d'atenció primària, i m'hagués agradat poder fer aquesta rèplica en tota Catalunya, és a dir, m'hagués agradat posar les fotografies dels 341 professionals que han fet i han participat en aquesta formació i que han realitzat doncs, aquest esforç de poder participar i de poder ser sensibles i poder disseminar aquest coneixement en el seu propi equip d'atenció primària. El que es comentava abans de la dificultat després en el territori d'implementar el grup com a eina de comunicació i de coordinació amb la xarxa, doncs és veritat, o sigui, una vegada sabem i tenim coneixement i podem fer la intervenció, la dificultat afegida és com en el meu territori, amb el meu equip d'atenció primària, amb el meu centre de salut mental de referència, amb la meva xarxa més directa, com estem organitzats? Clar, aquí es trobem peculiaritats de cada equip d'atenció primària. Per tant, ja no és donar aquest coixí, sinó més a més, que cada equip havia de fer l'esforç de veure com podia fer la intervenció més eficient i de la millor manera possible. I aquí ens trobem, com us deia, amb la dificultat de que el programa de suport a la primària està implementat al 50%. Això és un problema i és una necessitat percebuda pels professionals que aquesta proximitat a vegades és més difícil amb els centres de salut mental. Sempre s'ha volgut fer una formació, s'ha volgut fer una supervisió, és important que el professional no se senti sol, no se senti abandonat a la trinxera, més bé al contrari, ha de saber que ha de tenir una comunicació directa amb professionals per poder gestionar aquest neguit, aquesta motxilla d'emocions que moltes vegades es sobrecarrega. En total han estat 311 grups psicoeducatius que s'han realitzat a Catalunya en aquest cas, grups psicoeducatius amb aquest format, d'altres n'hi ha molt més, però veiem que el volum ha estat així i se segueix desenvolupant. El que no voldríem és que es perdés aquesta energia que es va endegar i que s'ha anat endegant i que s'ha anat generant amb les dificultats en què les trobem. No? El que hauríem de buscar amb aquest discurs més apreciatiu de com poder fer les coses d'una millor manera però sense esmerçar la intervenció si considerem que és la més adient. La meva conclusió sempre acaba amb tres fotografies i amb aquesta línia de som molts però ens hem de posar d'acord que si hem de mirar cap a un costat o com un altre. Jo crec que és important que com a mínim si ens mobilitzem, ens mobilitzem en un sentit. Decidim si anem cap a l'esquerra o cap a la dreta, però decidim-ho i acceptem-ho per poder avançar, si no, no podríem avançar. Amb aquest discurs apreciatiu també permetem que existeixin diferents visions, que puguem observar una senyora, puguem observar un senyor, un home. Bueno, la realitat és que ens ha de permetre i hem de ser permissius en que les coses no les veiem de tots iguals, però sí que hem d'intentar acurar la intervenció d'una manera el més consensuada possible. Som els que som, a vegades és difícil comptar-nos a nosaltres, no sabem quants punts estem identificats, és difícil, però estan o no estan, però la qüestió és intentem veure qui som, però els que realment som, som els que sempre sortim a les fotografies, és a dir, som les persones que estem al dia a dia, les persones que en aquest cas a Barcelona van participar i feien aquests grups inclús de treball conjunt per disminuir aquesta càrrega emocional que comentàvem, per compartir experiències i que en el fons no hem de perdre mai de vista que estem fent una intervenció pels professionals i pels pacients, que és el factor principal i que és el que realment hem d'aconseguir que tinguem el seu agraïment per la seva millora. I això és tot. Moltes gràcies.